Les 7 i mitja del matí, hem sortit fa un quart d'hora més o menys de Sant Jacques de Blaquier, crec que es deia. Jo hi vaig punxar, hi ha hagut d'arrelar la punxada. De moment avui també ens espera una etapa amb bastant de desnivell. Perdona, bon dia, paio. Què tal? Com estem avui? Com anem, xec? Una mica cansadets, però bueno, super. Cansat, hosti, avui fot molt de vent, eh? La qüestió que aguanti. Tanto que el jefe té dubtes, què ha passat aquí? Que m'estació. Sí, t'estic gravant. Doncs aquí podràs veure que Javier Perrocal, a part de que va perdre el camí, diu que era un salt de l'edifici, aquí posa aquí. Emmurallat així molt maco i la veritat és que ja veieu que portem les jaquetes posades perquè hem fet una baixada ara així. Ostres, fa rasquilla la veritat. Estem seguint les ovelletes.